Són les 8, bon dia Catalunya, bon dia Andorra. A ser Catalunya, aquí l'estiu. És dijous, és 26 d'agost, i si a aquesta hora, com és normal, esteu fent servir la torradora, la màquina de cafè, el microones, heu de saber que mai us havia sortit tan car encendre tots aquests aparells, ràdio inclosa. La llum costarà avui de mitjana 123 euros al megawatt hora, en alguns moments del dia arribarà als 130, i això és el triple del que costava avui fa exactament un any. Avui 123 euros, fa un any 40 euros. A tot això cal sumar-hi que la Comissió Nacional del Mercat de la Competència ha destapat pujades ocultes en la factura de la llum, aprofitant el nou sistema tarifari, i exigeix ara a les companyies elèctriques, a les que ho havien fet, que tornin els diners cobrats de més. Per això avui la pregunta del dia, preguntem als oients si considereu que és prou clara la factura de la llum, us fieu de la factura de la llum, creieu que és prou transparent, o resumit, és prou clara la factura de la llum? Envia la teva nota de veu al 626-574-036. T'escoltem. 626-574-036. Pregunta del dia a Twitter, @quiconi, compartida amb el Periòdico de Catalunya. Ara que fa tot just un parell d'hores ha acabat també el toc de queda als 19 municipis on encara n'hi havia, i ha estat l'últim. A partir de la propera nit decau aquesta polèmica mesura, ja no n'hi haurà més, el govern ha decidit no prorrogar-lo i els alcaldes demanen ara ajuda ciutadana per evitar aglomeracions a les nits. L'Afganistan torna a estar en alerta màxima per atemptat terrorista. Els Estats Units i altres països demanen ara als seus ciutadans no acostar-se a l'aeroport de Kabul fins a nova ordre, aeroport de Kabul on encara hi ha a les portes acumulades desenes de milers de persones. I tot això mentre els Mossos d'Esquadra, i començarem per aquí, segueixen buscant el pare acusat de matar el seu fill de 2 anys en un hotel de Barcelona dimarts a la nit. 32 hores ja de cerca, la policia catalana ha hagut de demanar fins i tot ajuda ciutadana i per això difós la fotografia i la identitat del fugitiu. De seguida més detalls, però abans, com cada dia a aquesta hora, previsió del temps. Jordi Carbó, bon dia. Bon dia. Avui el sol estarà present la major part de la jornada arreu de Catalunya. A la tarda tindrem alguns xàfecs, però afectant a moltes menys poblacions que ahir. I alguna tempesta va descarregar amb intensitat. Avui afectaran durant la tarda punts de muntanya, del prelitoral, per exemple, i el Pirineu, però molt aïllats i poc persistents, acabaran afectant poques poblacions. Temperatures ara mateix una mica més baixes que els darrers matins. A la ciutat de Barcelona, 21 graus de mitjana, 20 a Tarragona, 17 tant a Lleida com a Girona. Les màximes, en canvi, seran més altes que ahir, notarem més calor. Ens situarem al voltant dels 30 graus arreu de Catalunya, superant els 30 amb facilitat al Pla del Bages i sobretot a l'interior de la Vall de l'Ebre i del Pla de Lleida, on ens aproparem als 35 graus. Durant la tarda i fins que arribi la nit, el vent de marinada bufarà fort. Noies, noies, sí, el noi tan guapo que vaig conèixer, us en recordeu? Tot just m'ha enviat una nota de veu. Segur que vol dir-me una cosa bonica. És tan romàntic. Atenció, que el poso en altaveu. Només dir-te que tinc els 15 punts i pago. Si tens els 15 punts, com és que no ets a Línia Directa? Canvia't i t'abaixarem fins a 100 euros el que paguis per l'assegurança de cotxe o moto. 917-700-700, 917-700-700, condicions a líniadirecta.com. Continua la cerca per trobar el pare acusat de matar el seu fill de 2 anys en un hotel al Paral·lel de Barcelona. Els Mossos d'Esquadra encara no l'han localitzat. La recerca fa 32 hores que dura. S'ha centrat sobretot a la muntanya de Montjuïc, però la policia demana col·laboració ciutadana per trobar-lo a qualsevol racó de Catalunya. Andrea Villòria, bon dia. Bon dia. I un Mossos i Guàrdia Urbana no han parat de buscar el pare, el presumpte homicida, per terra, mar i aire. Amb l'helicòpter pendent en els carrers i la muntanya de Sants Montjuïc i, sobretot, des del vespre, sobrevolant amb drons la zona del port, segons fonts de la investigació. Per trobar-lo han demanat ja ajuda a la ciutadania, difonent la seva foto i el seu nom. Martín Ezequiel Álvarez Guiacho té 44 anys, és un treballador de banca nascut a Argentina. Fa quasi 1,80 m, atlètic, rapat, moreno i amb poca barba. Va vestit amb samarreta grisa, texans i bambes vermelles. Podeu trobar les imatges a la nostra web o a les xarxes dels Mossos. Gràcies, Andrea. De seguida seguim amb tu. Un cas esgarrifós que ahir va tenir un moment de record a Barcelona. Minut de silenci convocat per l'Ajuntament. El consistori ofereix suport a la mare del nen. Núria Ros, bon dia. Bon dia. I li ha ofert a ella i a la família suport en psicològic com logístic i jurídic més endavant. Al minut de silenci hi havia membres del govern i dels partits de l'oposició municipal. Es tracta del primer assassinat d'un menor per violència masclista aquest any a Catalunya. En concret és el que es coneix, i se n'ha parlat i n'hem parlat ja els darrers mesos, com a violència vicària, Andrea. Sí, un tipus de violència adoptada fa molt poc per la nova Conselleria de Feminismes, que està fent ara un recompte dels infants assassinats en els últims anys.
anys a l'Estat des que hi ha registres 41 nens i nenes han mort a mans dels seus pares per causa dolor a les mares. Aquest és el primer cas a Catalunya aquest any. És el segon menor però assassinat per part d'un dels progenitors per venjar-se d'una separació després que el mes de maig una dona matés a la seva filla de 4 anys a Sant Joan d'Espí. Gràcies, Andrea. Doncs igual que ahir, qualsevol novetat arran d'aquest cas, qualsevol novetat per part dels Mossos d'Esquadra i d'aquesta investigació, línies obertes per entrar al programa. De la violència vicària, com dèiem, ja n'hem parlat aquests darrers mesos, però en parlarem avui també amb més profunditat a les 10 amb Maria Gómez Centurión, presidenta de l'Associació de Víctimes de Violència Vicària i també la psicòloga col·laboradora d'aquest programa, Gemma Altell. Recordem que el cas més recent de violència vicària, que es va fer absolutament mediàtic a Espanya, és el de les dues nenes de Tenerife assassinades pel seu pare. La parella s'havia separat recentment i el pare les va matar. Després hi ha el cas també mediàtic de Rocío Carrasco. Ha denunciat que la seva exparella va manipular els seus fills i els va fer creure que ella era la dolenta. Casos, evidentment, molt diferents, i és que aquesta violència vicària, en casos, evidentment, és extrema, com en el cas del nen de Barcelona, però també pot ser de manipulació simplement psicològica. Com dèiem, a les 10 ho aprofundim una mica més, però ara posem-hi el comentari de la Milagros Pérez Oliva. Se'n diu violència vicària i és una de les formes més cruels i extremes de violència masclista. És aquella que l'home exerceix sobre els seus fills per causar a la mare el major patiment possible. Aquesta ha estat presumptament la causa de la mort d'un nen de 2 anys a un hotel de Barcelona, on el seu pare l'havia portat i des d'on havia amenaçat la seva mare. La violència vicària pot adoptar diferents formats, però l'objectiu sempre és el mateix: provocar dolor a la mare. En els casos extrems, el maltractador, que se sent ferit per la decisió de la seva parella de deixar-lo, no dubta en prendre la vida dels seus propis fills per causar a la mare l'agonia perpètua que per a ella serà perdre el que més estima, la mort en vida. En aquests casos, l'odi a la mare i el desig de venjança passen per sobre de l'amor que el maltractador pogués sentir en algun moment pels seus propis fills. Quan decideix matar-los és que ja ha passat a considerar-los un mer objecte, el millor instrument per causar un patiment insuportable a la seva parella. I com hem vist en els casos de José Bretón, que va matar i cremar els seus 2 fills a Còrdoba, o el més recent de Tomás Jimeno, a Tenerife, que va matar i va llançar al mar els cossos de les seves petites filles, ho fan amb una fredor i una meticulositat esfereïdores. Les imatges que hem vist del pare del nen trobat mort a l'hotel de Barcelona, vigilant que no hi hagués ningú al passadís i fugint de l'hotel, indica la mateixa crueltat i la mateixa fredor. Gràcies, Milagros. L'altra notícia de les últimes hores ens porta a Peníscola. No se mueva! Tota la nit estan continuant encara les tasques de rescat. Després que s'ensorrés un edifici, a aquesta hora, l'última hora que s'acaba de localitzar, la segona de les 3 persones que havien quedat atrapades, i les últimes informacions apunten que estaria morta. Anem en directe a veure què podem confirmar des de Ràdio Castelló. Laura García, última hora, bon dia. Bon dia. Hay un segundo rescate bajo los escombros del edificio derrumbado en Peñíscola. Eran 3. Anoche rescataron a 1. Ahora acaban de localizar el cuerpo, se prevé que sin vida, del segundo. Todavía queda una persona atrapada. Lo acaba de confirmar el secretario autonómico de emergencias, José María Ángel, a la cadena SER. Lo escuchamos. Se ha detectado y se está procediendo a su excarcelación. Todo apunta a que está probablemente haya fallecido. Anoche, a última hora, después de llevar un rato localizado con vida, consiguieron rescatar a una persona y trasladarla al hospital. Según fuentes municipales, la persona rescatada es el hijo de una mujer que está todavía atrapada bajo los escombros. La otra persona que había desaparecido era el hijastro de la mujer, es decir, el hijo de su pareja, cuyo cuerpo acaba de ser localizado bajo los escombros. El derrumbe se producía poco antes de las 8 de la tarde por causas que aún se desconocen. El edificio tenía 3 alturas y 18 apartamentos en la urbanización Fondnova de Peñíscola. Gràcies, Laura. Doncs un altre cas que haurem d'anar seguint, aquest ensorrament d'un edifici. Encara continuen les tasques de rescat i, per tant, per fer un balanç de les 3 persones que hi havien quedat atrapades, una segueix atrapada, una va ser rescatada i va sobreviure i una s'ha pogut treure de les runes però està morta, i també podem confirmar que aquesta persona morta és un menor. 8 i 9 minuts. Ho dèiem, només començar. Cesc Cusí, bon dia. Bon dia. La llum serà avui més cara que mai abans. El preu s'enfila fins als 122,76 euros al megawatt hora de mitjana. Això són 5 euros i mig més que l'anterior màxim històric del passat 13 d'agost. I és un 165 més car que ara fa un any.
I el dia que la llum bat el seu màxim històric, un altre màxim històric, transcendeix també que algunes elèctriques van aprofitar la nova tarifa horària per encarir els preus. La Comissió Nacional de Mercats i Competència diu que hi ha casos on s'ha facturat un 30% més del que tocava, denuncia falta de transparència als consumidors i reclama que tornin el que han cobrat de més. La Comissió Nacional de Mercats i Competència denuncia que no hi ha transparència per part d'algunes elèctriques als consumidors i per això avui preguntem als nostres oients si és prou clara la factura de la llum. Pregunta del dia aquest programa. És prou clara la factura de la llum, Carlos? Primers resultats? El 14% pensa que sí i el 86% que no. Pregunta del dia a Twitter, @quiconi, pregunta compartida amb el Periòdico de Catalunya. Envia la teva nota de veu al 626-574-036. T'escoltem. 626-574-036. I més conseqüències del preu de la llum, que dispara també els preus de la indústria. L'activitat que més ha contribuït en aquesta pujada ha estat el de la producció, transport i distribució de l'energia elèctrica. El mes passat, el subministrament d'electricitat i gas va ser un 44% més car que fa un any i el de la refinació de petroli un 46%. I encara parlant de preus, Mercadona puja el preu de la llet, 3 cèntims més cara serà, i això és una reivindicació perseguida pel sector lleter. Marc Segués, bon dia. Bon dia. L'anunci de la pujada del preu, que de moment no té data d'aplicació, arriba després de desenes de manifestacions del sector lleter català i espanyol. Els vaquers alerten que els preus actuals estan portant el sector a la ruïna perquè tenen més despeses que ingressos. Bueno, jo penso que Mercadona es torna a riure de nosaltres, no? Mercadona sap què ha de fer i sap cap on ha d'anar perquè això sigui sostenible. I perquè això sigui sostenible, la llet ha d'anar a 0,80-0,85. És Marc Xifra, responsable del sector boví de la Unió de Pagesos. El preu mitjà que Mercadona paga als productors a dia d'avui és de 33 cèntims per litre. Seguim en plan econòmic. El Banc Central Europeu contempla previsions de creixement bones. El vicepresident de l'entitat, Luis de Guindos, pronostica un tercer i un quart trimestre positius malgrat la variant Delta. L'exministre també aposta per una retirada suau dels estímuls de l'economia. Mi opinión personal es que hay que intentar evitar estos efectos acantilado. Es mucho mejor un aterrizaje suave que una caída brusca y hay que hacerlo acompasada con la evolución de la actividad económica. Tot i així, de Guindos recorda que Europa no està a la mateixa situació que els Estats Units, que sí que ha recuperat els nivells econòmics prepandèmia. I al Regne Unit falten treballadors. Les limitacions del Brexit comencen a notar-se, sobretot al sector alimentari, i alguns supermercats ja temen que no tindran estoc per Nadal. Anem cap a Londres. Sara Prim, bon dia. Bon dia, Iu. Viatjar al Regne Unit sense feina és pràcticament impossible des del Brexit. Cal una oferta en origen que sigui qualificada i acreditar un bon nivell d'anglès abans de fer les maletes. Per això resulta cada vegada més difícil trobar treballadors, sobretot a la indústria alimentària. Falten temporers per treballar al camp, també personal de magatzem i transportistes. De fet, es parla de la pitjor crisi en la cadena d'abastiment alimentària al Regne Unit des del 1970. El nombre de ciutadans de l'Europa de l'Est, habituals en aquestes posicions, ha caigut més d'un 30% des del 2019 i per això la indústria demana relaxar els requisits per obtenir un visat de treball si es vol arribar a Nadal amb els supermercats ben abastits. Un darrer apunt econòmic. Gràcies, Sara. Els hotelers volen que els usuaris d'Imserso paguin més. Després del no del Tribunal a la petició que el govern espanyol els compensi pels baixos imports que reben, ara el sector proposa que siguin els usuaris qui paguin més. A lo mejor pagando 2 euros o 3 euros más por día y persona, solucionaríamos el problema de los perjudicados, y en este caso, el más perjudicado, con diferencia, el sector hotelero. El president de la patronal turística, Juan Molas, assegura que el govern té la capacitat per introduir aquests canvis abans que comenci la temporada. Són les 8:13 i, per tant, fa poc més de 2 hores que ha acabat l'últim toc de queda a tot Catalunya. Perquè a partir d'aquesta propera nit no hi haurà confinament nocturn a cap municipi del país, Núria. Es podrà circular sense limitació horària per tot el territori. Això sí, decau de moment, perquè el president aragonès ja ha dit que no descarta tornar-lo a demanar més endavant. Davant de la impossibilitat de fer un confinament nocturn que tingués realment un impacte sanitari, i això és impossible segons el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, doncs optem per mantenir-nos en la resta de mesures. I si les dades empitjoressin, evidentment la mesura tornaria a estar sobre la taula. Però de moment Aragonès assegura que no té cap sentit mantenir-lo amb els paràmetres que van avalar els jutges perquè creu que no fa efecte i només confinaria a municipis petits. O bé es fa una mesura d'impacte o mantenir-ho en molts pocs municipis, amb menys de mitja dotzena, doncs no tenia cap mena de sentit. Això és el que pensa el president aragonès. Veurem què en pensa, per exemple, l'alcalde d'Alcarràs, que és un dels municipis que hagués continuat amb aquest toc de queda si el govern català no hi hagués renunciat. Parlem amb ell a partir de les 9 en directe en aquest programa, amb Jordi Jané. Els alcaldes, d'altra banda, de municipis gironins no pensen igual i ara mateix, com que no tenen toc de queda, demanen col·laboració ciutadana. Raül Muixac.
L'alcalde de Sant Feliu de Guíxols, Carles Motes, diu que hi ha en joc la salut, però també l'economia. Va haver aquesta afectació de tancament de comerços i de restaurants que no volem que es torni a produir. Per l'alcalde de Torroella de Montgrí, l'Estartit, Jordi Colomí, el toc de queda no era l'eina correcta per intentar solucionar el problema del botellot i creu que es fa necessària la reobertura de l'oci nocturn. A mesura que l'oci nocturn també es vagi obrint, que els joves puguin anar disfrutant, doncs segurament aquesta normalitat anirà arribant. En general, els alcaldes dels municipis que tenien vigent el toc de queda fins demà consideren que no tenia cap sentit mantenir-lo després que el TSJ aparés als peus al govern en la intenció d'ampliar-lo. Gràcies, Raül. Més coses. De moment, els contagis segueixen a la baixa, però això no fa que no canviï el protocol de contactes estrets, és a dir, que es va deixar de fer test a totes les persones que eren contactes estrets quan el volum de contagis era molt alt. De moment, això segueix igual. Soledad Domínguez. Es va fer per descongestionar, sobretot, centres d'atenció primària que aquells dies no donaven a l'abast per fer proves, en la majoria dels casos, a gent molt jove que presentava quadres lleus. Per això, i per intentar que tothom complís les quarantenes, es va decidir que ja no es farien proves a tots els contactes estrets d'un positiu i que simplement se'ls demanaria que fessin un confinament de 10 dies. Hores d'ara, i malgrat el volum de contagis diaris s'ha reduït, Salut no té previst modificar l'estratègia que fa que alguns positius asimptomàtics no es detectin. D'altra banda, Educació i Salut, les conselleries actualitzaran la setmana que ve el protocol que s'aplicarà a l'escola per tornar a l'escola durant el primer trimestre. El conseller d'Educació, de moment, ha confirmat que es mantenen els grups bombolla, es manté la mascareta i es manté també els confinaments de tot el grup quan es detecti un positiu, Sole. Això últim segur en el cas d'infantil i primària. En el cas de secundària, si s'aconsegueix un alt percentatge de vacunats, la intenció, explicava el conseller d'Educació Josep González Cambrai, és que no sigui necessari confinar grups sencers quan hi hagi un positiu a una aula. A mesura que ens anem aproximant a aquestes xifres altes de vacunació del nostre alumnat i també en funció de que tinguin tota la pauta complerta, aquest alumnat segurament, amb tota probabilitat, és una decisió sanitària, no caldrà que faci quarantena. Ministeri i comunitats han acordat avui apostar per la màxima presencialitat al curs vinent, mantenint l'ús de la mascareta mentre Sanitat ho consideri convenient. D'aquí mitja hora, el pediatre epidemiòleg i assessor del govern espanyol, Quique Bassat, per analitzar totes aquestes qüestions de cara a la tornada a l'escola. D'altra banda, sobre residències, l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts dona suport a les famílies dels morts en el brot de la residència i demana que es revisin les càmeres del centre. David Parreño, més detalls. L'advocada Leire López creu que amb les gravacions de les càmeres podrà aclarir l'acusació. Tendremos que esclarecer si es la trabajadora la que de manera voluntaria decide, sin que el centro lo sepa, acudir a trabajar. También tendremos que ver si los protocolos de seguridad tendrían que haber evitado que una trabajadora fuera contagiada a trabajar. Pues entonces ya sería, digamos, responsable en este caso la propia residencia. L'Ajuntament ha donat suport als familiars i diu que està a l'espera de la investigació interna que ha obert el centre per esclarir l'origen del brot. Tot això, gràcies, David, mentre el Ministeri de Sanitat diu que està preparat ja per una tercera dosi de la vacuna, sobretot pels més vulnerables. La ministra de Sanitat, Carolina Darias, veu molt probable que la setmana vinent el govern i les comunitats autònomes aprovin quan i a qui s'haurà de punxar aquesta tercera dosi de reforç. L'Agència Europea del Medicament encara no s'ha pronunciat al respecte. Però fons de l'organisme assenyalen que s'estan acabant de revisar les dades per fer les recomanacions que puguin ajudar els països europeus a prendre una decisió. D'aquesta tercera vacuna també en vam parlar aquesta setmana amb la cap del Servei de Medicina Preventiva i Epidemiologia de l'Hospital Vall d'Hebron, Magda Campins, ens deia això. Hi ha treballs també que demostren que si li poses una tercera dosi pots arribar a fins a un 60% de protecció en aquestes persones. Per tant, jo estic absolutament d'acord que en les persones immunodeprimides és necessari posar una tercera dosi i espero pues, que, bueno, que el Ministeri, en el moment que l'EMA es pronunciï en aquest sentit, pues, aquí també ho valorem. Doncs de moment, com dèiem, l'EMA encara no s'ha pronunciat i el Ministeri en qualsevol cas diu que estarien preparats. Encara parlant de vacunes, la protecció de dues dosis de Pfizer i AstraZeneca baixa fins a un 74% i un 67% al cap de 5 mesos. És el resultat d'una investigació on s'han analitzat 1 milió de proves PCR del Regne Unit durant 3 mesos. Altres estudis també adverteixen que aquest descens és per l'arribada de la variant Delta. I l'Institut Carlos III de Madrid desenvoluparà 2 nous estudis sobre la Covid persistent i la immunitat en persones grans. Segons la ministra Darias, el primer tindrà l'objectiu d'establir amb claretat què s'entén per Covid persistent perquè els seus efectes es poden arribar a confondre amb seqüeles de la malaltia. I un darrer punt de la pandèmia, experts l'Organització Mundial de la Salut adverteixen la investigació sobre l'origen del virus està absolutament estancada i s'hauria de reprendre quan més aviat millor. I asseguren que és necessari accelerar nous estudis per trobar els orígens del virus i que aquest retard podria dificultar la investigació crucial des del punt de vista biològic. 8 i 19 minuts, el tema a l'Afganistan torna a l'alerta màxima d'atemptat terrorista. The very real possibility of an ISIS-K attack.
We're taking every precaution. L'escoltem, el secretari d'Estat nord-americà Anthony Blinken, que ha deixat clar que és una possibilitat molt alta un atac d'Estat Islàmic, i també diu que encara que marxin les tropes no hi ha data límit per ajudar els nord-americans i els seus col·laboradors afganesos a sortir del país. Washington torna a alertar que hi ha altes possibilitats d'un atac de la milícia afganesa a l'Estat Islàmic al voltant de l'aeroport de Kabul i recomana als seus ciutadans que no hi vagin i que si hi són se'n vagin lluny. No només ho diuen els Estats Units. Our clear travel advice is now do not travel to Hamid Karzai International Airport. Ho diu també, l'estem escoltant, la ministra de Defensa australiana, i ho ha dit també el Regne Unit. La ministra de Defensa australiana que aconsella no apropar-se a l'aeroport de Kabul i quedar-se en un lloc segur perquè l'amenaça terrorista és altíssima. De moment sobre el terreny, però, els governs recomanen no acostar-se a aquest aeroport de Kabul, però si anem sobre el terreny, el cert és que continuen arribant milers de persones i els talibans, a més, intensifiquen els controls d'accés per impedir el que consideren una fuga de cervells. Corresponsal a la zona, Lluís Miquel Hurtado, bon dia. Bon dia, Iu. El temps s'esgota per a les 10.000 persones que s'amunteguen a les portes de l'aeròdrom de Kabul per intentar ser evacuades. Bèlgica ha reconegut que els nord-americans volen que les evacuacions s'acabin aquest divendres per poder retirar totes les seves tropes pel 31 d'agost. Alemanya va dir ahir que tenia la promesa dels taliban que permetrien als afganesos volar després d'aquesta data amb vols comercials si tenen la documentació apropiada. Però un abisme d'incertesa s'obre per a la majoria que tem represàlies i pobresa en la segona era taliban. Avui i demà s'esperen més escenes de tensió davant les portes de l'aeroport. Els taliban guarden els accessos i recorren a la violència, a fuetades i pallisses per reprimir els desesperats afganesos. En molts casos, segons denuncien les víctimes, la seva negativa a deixar-los entrar a la terminal, malgrat tenir els documents de sortida, ha impossibilitat la seva evacuació, deixant vols a mig omplir. Doncs justament sobre aquest risc d'atemptat terrorista que ara comentàvem, el secretari general de l'OTAN l'utilitza com a excusa per justificar la retirada de les tropes prevista de moment per la setmana que ve. Ho diu a una entrevista al País. De moment, però, la data fixada es manté i els països treballen a contrarrellotge per treure el major nombre de persones de l'Afganistan abans del proper dimarts. Sobre aquesta complexa operació d'evacuació de ciutadans, Lluís Dalmau, des dels Estats Units, més detalls. Bon dia. Bon dia, Iu. El Departament d'Estat americà calcula que fins a 1.500 estadounidencs podrien continuar a l'Afganistan i en preveu l'evacuació de més de 500, mentre altres podrien no voler deixar el país o l'haurien deixat ja per altres vies. El secretari d'Estat americà, però, ha assegurat que tant ell com el president Biden creuen que un cop l'armada americana marxi del país, qualsevol persona que ho vulgui hauria de poder continuar marxant per l'aeroport. Això sí, no han posat plans per aconseguir-ho. There is no deadline on our work to help any remaining American citizens who decide they want to leave to do so. Segons el Pentàgon, si finalment l'evacuació acaba el 31 d'agost, com per ara tot indicaria, els militars americans començarien a marxar 48 hores abans de la fi de l'evacuació. Durant les darreres 24 hores, més de 19.000 persones han estat evacuades de l'aeroport de Kabul en 88 vols americans i dels aliats. I segons l'última informació, hi hauria ara mateix més de 10.000 persones a l'aeroport esperant ser evacuades durant el dia d'avui. Els talibans no només donen per fet que recuperaran aquest control de l'aeroport el 31 d'agost, sinó que a més han anunciat ja la represa de vols comercials. I Alemanya ja ha dit que continuarà les evacuacions més enllà del 31 d'agost. Anstrengung macht, aber man kann sagen, die Evakuierungs... Angela Merkel ha desvelat negociacions perquè els ciutadans alemanys surtin del país amb vols comercials un cop se'n retiri l'exèrcit dels Estats Units. I acabarem amb la postura de França, que si ahir dèiem que suspenia les evacuacions avui mateix al vespre, ara ha canviat d'opinió i assegura que s'hi quedarà el màxim temps possible. París, Sara Canals, bon dia. Bon dia, Iu. El portaveu del govern ha dit que, tot i que s'haurà d'abandonar el terreny progressivament abans de finals de mes, no hi ha data concreta per posar fi a les repatriacions, tal com s'havia detallat des del Ministeri d'Exteriors abans d'ahir. Asseguren que l'objectiu és allargar les tasques d'evacuació al màxim de temps possible i que cal una solució europea unitària per gestionar la caòtica situació a l'aeroport de Kabul. Així que per ara França continua enviant vols cap a París. Ahir va arribar un 12è avió i no serà l'últim, així ho assegura Exteriors. Per ara més de 2.500 afganesos ja han arribat a territori francès. Gràcies, Sara. 8 i 24 minuts. Anem cap a Madrid. Martí Rodríguez, bon dia. Bon dia, Iu. Els governs espanyol i el de Ceuta mantenen les devolucions de menors. D'ara endavant faran les devolucions a través d'expedients individualitzats per cada menor. Mentrestant, però, s'intentarà millorar les condicions dels menors. Evidentemente no vamos a hacer ningún retorno como se habían hecho los anteriores. Que creíamos que estaban bien hechos, pero que ha venido un juez y nos ha dicho que no estaban bien hechos.
I és que Juan Jesús Vives, el president de la comunitat de la ciutat autònoma, va reconèixer que fins ara no ho havien fet bé i que d'ara endavant compliran la llei. I tot això entra una curiosa, si més no, sintonia entre el president espanyol i el de Ceuta, que és del Partit Popular. Sí, el president de Ceuta va agrair a Sánchez el compromís per seguir amb els retorns. El president del gobierno me ha transmitido su compromiso de activar cuantas capacidades y recursos estén al alcance del Estado para lograr el objetivo de retornar los menores a Marruecos. L'argument per fer-ho segueix sent el mateix que ja va utilitzar el ministre Marlaska, que aquests nois no tenen família ni arrelament a Espanya i que el millor per a ells és que tornin a les seves comunitats d'origen al Marroc. Però com que una flor no fa estiu, aquesta sintonia PSOE-PP es queda només a Ceuta i és que Pablo Casado torna a la càrrega. Ara pel suposat mal ús dels fons europeus. ¿Cómo es posible que España esté en la situación de déficit público que estamos teniendo? Porque hay un mal gobierno que está usando las ayudas europeas para su agenda electoral. Europa ha dado un bote salvavidas a España y Sánchez lo ha agujereado para dar de beber a sus socios. Justament ahir el president de l'Institut d'Estudis Financers de Catalunya, Josep Soler, va passar per aquest programa per analitzar el repartiment d'ajudes europees. Clar, posem-nos amb la pell del govern central. Preferirà controlar 100 projectes de 100 milions que no 10.000 projectes d'un milió. El cost administratiu, etc. Per tant, contrarrestem-ho amb unions temporals d'empreses. Per superar les dificultats que poden tenir petites empreses per accedir als diners, aconsellava que formessin unions d'empreses més grans. Encara en plana política, no hi haurà compareixença de Sánchez al Congrés sobre l'Afganistan, de moment. Ahir es va reunir la Diputació Permanent, l'òrgan que fa les funcions del Parlament del Congrés durant les vacances, i va rebutjar la petició dels populars. En canvi, qui sí que compareixerà seran la ministra Rivera per parlar de la crisi del preu de la llum i la ministra de Sanitat, Carolina Darias, per valorar la situació de la vacunació. Doncs sobre les repercussions polítiques que ha tingut Espanya, que està tenint Espanya la crisi afganesa, comentari del Josep Maria Brunet. Al PP li hagués vingut bé que Pedro Sánchez estigués tan barallat amb els americans com ho va estar Zapatero per la guerra de l'Iraq. Però l'intent de canviar la història d'Afganistan és diferent i també la manera de ser de l'actual president espanyol. Sánchez, per tant, ha sabut corregir amb relativa rapidesa el que durant els primers dies del caos a l'aeroport de Kabul va semblar una barreja d'indolència i passivitat. El fet que ho va canviar tot va ser la trucada del president nord-americà Joe Biden a Sánchez, que aquest cop no va tenir que recórrer a una trobada de passadís per poder parlar amb l'inquilí de la Casa Blanca. El PP ha entès que és difícil sostenir que Espanya està sent menys tinguda quan arriben trucades d'aquesta mena a la Moncloa. D'altra banda, la presència a Madrid de la presidenta de la Comissió Europea, Ursula von der Leyen, i del president del Consell Europeu, Charles Michel, han facilitat que s'hagi subratllat el paper actiu que pot tenir Espanya en l'ajuda als que volen fugir del règim dels talibans. Estic segur que en aquest esforç diplomàtic ha sigut molt útil el paper de Josep Borrell com a cap de la diplomàcia comunitària. Però el més interessant que ha fet aquests dies Borrell ha sigut parlar sense pèls a la llengua sobre la importància d'aquesta crisi, atribuint als Estats Units les responsabilitats que li pertoquen i sent al mateix temps autocrític respecte a la manca d'una política internacional europea sorgida d'una estratègia pròpia i no merament seguidista del que, certament, continua sent el país líder d'Occident. Gràcies, Josep Maria. 8:27. Hi ha dues notícies avui d'última hora, ho hem dit a primera hora. D'entrada, que els Mossos segueixen buscant encara aquesta hora i ja fa 32 hores que ho fan el pare, que dimarts a la nit hauria matat el seu fill de 2 anys en un hotel de Barcelona. L'altre és l'ensorrament d'un edifici de 3 plantes a Peníscola i a la nit. Tota la nit han durat les tasques de rescat i, per actualitzar la informació, podem aportar que es tractava d'una família que vivia en aquest pis, una mare i els seus 2 fills. De moment, la mare encara està sota la runa. De matinada es va rescatar en vida el fill de la dona, d'una de les filles, i fa una estona han trobat mort el seu fillastre, que, com dèiem, era menor d'edat. Ho seguirem actualitzant. A Múrcia, la ministra per la Transició Ecològica, Teresa Rivera, proposa ara un cinturó verd per salvar el mar menor, que, com hem explicat aquests dies, hi han mort els últims dies 4 tones de peixos. Anem a Ràdio Múrcia. Juanjo Asensio, bon dia. Bon dia. I en su visita a la región de Murcia, la ministra para la Transición Ecológica, Teresa Rivera, descartaba el plan vertido cero del mar menor por considerarlo desfasado. Proponía crear una nueva estrategia de recuperación ambiental con un cinturón verde en la línea de 1.500 metros de la ribera de la laguna para protegerla de la entrada de nitratos a sus aguas. Se trataría de contar con unos filtros verdes que absorban la carga
descarga contaminante que pueda quedar, y también se contemplaría poner en marcha un plan de compra de fincas ubicadas junto al Mar Menor para evitar en ellas la actividad agrícola y ganadera. La ministra y el presidente murciano decidieron dejar atrás sus desencuentros por las competencias del Mar Menor y acordaron crear una comisión bilateral para que haya un diálogo fluido entre las administraciones. Gràcies, Juanjo. I dues curiositats per acabar. Els investigadors han començat a excavar la cova prehistòrica de més alçada dels Pirineus, entre la Vall de Núria i el Puigmal, i es creu que podria servir de refugi per pastors de fa més de 10.000 anys. David Parreño. La cova està situada a 2.300 metres i va ser explorada per primer cop fa 9 anys. Amb el temps han trobat fragments d'animals menjats i vasos de ceràmica que daten de fa més de 10.000 anys. Estem davant d'una oportunitat única de comprendre la dinàmica d'ocupació del territori. Ens farà entendre millor com aquests espais altimuntans i de tanta alçada s'ocupen per primera vegada ja des de la prehistòria. És Carles Tornero, responsable de les excavacions. Han sonat els senyals horaris de 9:15. Acabem amb un estudi japonès que revela que el tiranosaure rex era un depredador, sí, això ja ho sabíem, però sensible. Sí, tenia una mandíbula molt més complexa que la d'altres dinosaures estudiats fins ara, capaç de distingir entre diferents parts de les seves preses. Per tant, podríem dir que és possible que fossin criatures selectives a l'hora de menjar. Gràcies, Núria. 8:30. Aquí l'estiu. Anna Hernández, bon dia. Bon dia, Iu. Paul McCartney es confessa en una docusèrie. S'estrena a Disney Plus McCartney 3-2-1. Una conversa entre el Beatle i el productor musical Rick Rubin on rememoren el procés de creació de les cançons, les influències i les relacions personals. Doncs vinga, per tots els Beatlemaníacs, Disney Plus estrena avui aquesta sèrie, avui que arrenca un dels últims festivals de l'estiu. Les nits d'acústica de Figueres, tres nits amb un cartell espectacular. Inclou, evidentment, Nancy Peluso, que tanca dissabte, però avui què tenim, Anna? Avui una altra de les cantants del moment. Sin embargo, soy humana y me he quedado aquí encerrada componiendo cancioncillas sin parar. Aunque si yo fuera perra, también compondría mis temas porque nadie me puede prohibir ladrar. Rigoberta Bandini i també Mishima Pau Vallvé i La Pegatino. I també tenim avui Festival Som de Mar. Amb els Amics de les Arts. Presentaran sobre l'escenari de Lloret de Mar el seu darrer disc, El senyal que esperaves, més elèctric que mai, i serà a les 10 de la nit. I acabarem amb un parell de propostes de la tercera nit de les festes de Sants. Desperta de sobte com un vell huracà i ens tomben terres dos i ens ajunten s'empen. Jo desitjava voltes un amor educat. Començant pel concert de Pau a la Bajos. El cantautor valencià portarà el seu últim àlbum, Les Hores Mortes, un títol que fa referència a un dels tres poemes del llibre Estimada Marta, de Miquel Martí i Pol. Serà a 9:15 a l'escenari de davant de l'estació d'autobusos. I la segona proposta, Lo Puto Cat. Es diu així, Anna? Sí, sí, es diu així. Ell mateix es defineix com el perversor de la música catalana. Converteix en una mescla de hardcore i pop des de clàssics com l'estaca que sentim de fons fins a cançons del moment a Catalunya.
Lopo trocat avui a les festes de Sants, 8 i 34 minuts. Més llenya al foc en el culebrot Mbappé, que encara no s'ha acabat. El PSG ara endureix el to al Madrid, però alhora no dona les negociacions per tancades. Leonardo, el director esportiu del PSG, acusa el Madrid de jugar brut, però admet que si Mbappé vol marxar no el retindran. Això sí, diu que els 160 milions oferts pel Madrid són insuficients. Si llegim la premsa francesa avui, el diari Le Parisien assegura que el PSG acceptaria o vol 220 milions d'euros pel futbolista. I considera que, de facto, el PSG li està obrint la porta de sortida a Mbappé. En aquesta línia avui, l'equip es pregunta a la portada si el PSG s'ha rendit. El futur d'Mbappé és a l'aire. El que sabem segur és que el PSG juga diumenge i previsiblement també que debutarà Messi. El domingo a las 9:15, de manera totalmente gratuita, el partido, el debut de Leo Messi con el PSG en mi canal de Twitch. I aquest que escoltem és Ibai Llanos, perquè l'empresa de Gerard Piqué ha comprat els drets de televisió de la Lliga Francesa. I el debut de Messi es podrà veure pel canal de Twitch de l'streamer Ibai Llanos i també l'emetrà Mediaset. De París a Istanbul, perquè avui a partir de les 6 de la tarda sorteig de la fase de grups de la Champions. El Barça sortirà del pont número 2 i es podrà veure les cares amb el City, el Chelsea o el Bayern per començar. Pep Guardiola ha anunciat que quan marxi del City farà un any sabàtic. I que llavors només tornarà a entrenar si és per posar-se al capdavant d'una selecció. I en ese proceso de parar, igual si sale una selección que eso, pues probablemente me gustaría entrenar un europeo, una Copa Amèrica, un Mundial, me gustaría vivirlo. Ho ha dit en una entrevista a l'ESPN. I avui una altra etapa de la Vuelta a Espanya que arriba a Córdoba, això després d'una altra exhibició de Primo Roglic. Va guanyar l'etapa d'ahir a Valdepeñas, només Enric Mas li està plantant cara. El líder de la general segueix sent Aiken. Actualitzem aquesta hora la informació del temps. Passen 6 minuts de 8:45. Jordi Carbó, bon dia. Molt bon dia. Comencem destacant que aquesta hora del matí fa una mica més de fresca que els darrers matins. Per exemple, a la ciutat de Barcelona, 21 graus de mitjana, 20 a Tarragona, es baixa fins als 17 tant a Lleida com a Girona. Fins i tot una mica de fred als Pirineus, a les valls, al voltant dels 10 graus. També tenim algunes boires, però en general avui ens espera un dia assolellat. No repetiran les tempestes d'ahir, que van ser especialment intenses a la Catalunya central. Avui hi haurà alguns xàfecs durant la tarda, però molt més localitzats, afectant poques poblacions. De fet, sobretot a punts de muntanya del Pirineu més oriental, cap a la Garrotxa, el Ripollès, el nord d'Osona i del Berguedà, i també més aïllats encara a la resta de muntanyes del prelitoral, fins a Tarragona. Però insistim, dia sobretot assolellat, amb temperatures que pujaran amb facilitat. A l'agost, si fa sol, doncs ha de fer calor. I aquesta tarda, calor amb màximes al voltant dels 30 graus a la major part de Catalunya. Les més altes, al Pla del Bages i sobretot a l'interior de la Vall de l'Ebre i al Pla de Lleida, on ens aproparem als 35 de màxima. I durant la tarda, a part d'aquests xàfecs que hem dit més localitzats, també hi haurà vent de marinada que aguantarà fins que arribi la nit. I ara, Mobles Boom t'ofereix aquesta secció. Les coses de la vida, que avui són amb el Franqui Pereira. Bon dia, Franqui. Bon dia, Iu. Com a periodista, t'han fet mai aquella típica pregunta de a tu a qui t'agradaria entrevistar? A mi me la van fer l'altre dia uns amics i després de pensar-hi molt, he triat a tres persones. Són tres persones anònimes. I el que voldria és fer-los una pregunta en concret a cadascuna d'elles. Primera persona, la que va idear l'embolcall dels xupa-xups. Per què ho vas fer tan complicat? És que és impossible obrir un xupa-xup ràpidament i fàcil. La segona persona a qui li faria una pregunta és a qui va idear la campanya del gelat Maxibon. En sèrio, que t'ha passat pel cap que hi ha gent que es pugui començar a menjar el gelat per la part de la galeta? Si l'agafes per la part de la xocolata, se't desfà ràpidament, pallús. I el tercer, i és el que em faria més il·lusió de tots, perquè jo crec que se n'han rigut de moltes generacions. La persona que després d'un àpat familiar va veure que quedava una mica de cava a l'ampolla i va dir, escolta, aquí posem una cullereta de cafè perquè no s'escapi el gas i cap a la nevera. Ho vas fer per enfotre-te'n durant molts anys de tota la gent, no? Gràcies, Franqui. Ara és el moment de renovar els teus mobles a preus imbatibles a Mobles Boom. Mobles juvenil, matalassos, armaris, sofàs, mobles bons, bonics, barats i... Boom! No compres al Boom Boom, ven a Muebles Boom, ven a Muebles Boom, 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 boom.
Més informació al web mueblesboom.com. 10 botigues a Catalunya. En el temps que tardes a escoltar aquesta falca, hem analitzat l'aigua de l'aixeta diverses vegades. L'aigua de Barcelona i la seva àrea metropolitana és una de les aigües més controlades del món, gràcies a l'esforç d'un equip de professionals que fa més de 30 controls de qualitat cada 5 minuts per garantir la millor aigua per tu i pel planeta. Aigües de Barcelona. La gestió responsable. Agbar t'ofereix aquest espai. Banyoles impulsa un projecte per repoblar l'òliba a l'entorn del seu estany. Anna. La mesura s'ha pres després de detectar que aquesta espècie habitual a l'entorn de la zona natural de l'estany estava en regressió. De moment s'han introduït 3 cries, però es preveu augmentar-ne el nombre. L'objectiu és que reconeguin el lloc com casa seva i que un cop adultes puguin tornar a criar en aquesta zona. En el temps que tardes a escoltar aquesta falca, hem analitzat l'aigua de l'aixeta diverses vegades. L'aigua de Barcelona i la seva àrea metropolitana és una de les aigües més controlades del món, gràcies a l'esforç d'un equip de professionals que fa més de 30 controls de qualitat cada 5 minuts per garantir la millor aigua per tu i pel planeta. Aigües de Barcelona, la gestió responsable. Recordem que mai abans com avui la llum havia estat tan cara, costarà de mitjana 123 euros al megawatt hora i això és el triple del que costava avui fa exactament un any. Per això, entre altres coses, també perquè la Comissió Nacional del Mercat de la Competència ha destapat pujades ocultes en la factura de la llum aprofitant el nou sistema tarifari, per això dèiem avui preguntem als oients si és prou clara la factura de la llum, Carlos. Aproximadament el 10% creu que sí, que és clara, i el 90% que no. És prou clara la factura de la llum? Pregunta del dia a Twitter, @quiconi, pregunta compartida amb el Periòdico de Catalunya. Envia la teva nota de veu al 626-574-036. T'escoltem. 626-574-036. De seguida, Club d'Opinió, Joan López Alegre, Teresa Sigés, Xavi Ginesta i Afra Blanco, però, com cada dia abans, uns minuts per respirar. Che il vento ti soffia sul viso e ti ruba un sorriso, la bella stagione che sta per finire ti soffia sul cuore e ti ruba l'amore. A mano si scioglie nel pianto quel dolce ricordo sbiadito dal tempo. Come in una stanza non c'erano soldi, ma tanta speranza. E a mano mi perdi e ti perdo, e quello che è stato mi sembra più assurdo di quando la notte eri sempre più vera. E non come adesso, nei sabato sera.
8:44. Aquí l'estiu. Ser Catalunya. Si te encuentras mal, al médico. Si el coche no funciona, al mecánico. Pero si hay que reparar un barco, al varadero. En el Port Premia, V de Bravado. Es el varadero de los apasionados del mar. Con un travel lift de 150 toneladas, 13.000 metros de área técnica con todos los servicios náuticos. Descubre la mar de cosas que pueden hacer por tu embarcación en vdebravado.com. Anorèxia, bulímia, trastorns de la conducta alimentària. A ITA som especialistes i podem ajudar-te amb tractaments especialitzats. Informa't al telèfon gratuït 900 500 535 o bé sol·licita una visita orientativa en línia. itasaludmental.com. El mar, el port, la gastronomia, un lloc on practicar esport i gaudir de l'entorn a l'aire lliure. Així és Marina Port Premià, un nou concepte d'oci i comerç on tot cobra un altre sentit. Vine a descubrir-ho. Vine a gaudir. marinaportpremia.com. ¿Te imaginas ir al cine, al teatro o a un concierto sin entrada? Parece imposible, ¿verdad? ¿Y disfrutar de la nueva Honda PCX sin entrada? ¿A que también parece imposible? Pues no lo es. Y ahora además con unas condiciones de financiación únicas. ¿A qué esperas? Disfruta de tu Honda PCX sin entrada en la red oficial de concesionarios Honda en la provincia de Barcelona. El viatge somiat, la jubilació, el bon temps, dormir plàcidament... Ah, passem la vida esperant estar bé. A Creu Blanca disposem de més de 200 professionals i les millors revisions mèdiques per cuidar de la teva salut. Entra a creublanca.es o truca'ns al 93 4 12 12 12. Creu Blanca, ara és el moment. Somies amb aconseguir una plaça d'ocupació pública? Amb Institut Numància és possible. Gràcies a la nostra atenció personalitzada i les nostres modalitats presencial, en streaming i online, tindràs tot el que necessites per aconseguir el teu somni. Oposicions en els cossos de seguretat, justícia, correus, educació. Institutnumància.es. Celebrem tota una temporada dedicada a la cultura. Utilitzo 5 o 6 diccionaris alhora, sí. Uh-huh. Sí, jo crec que és importantíssim comprovar cada paraula ha d'estar posada amb cura. Jo sóc com un cuiner modern. Una miqueta d'això, una miqueta d'allò, sempre amb unes proporcions exactes. Això trobo molt important. Els diumenges, d'una a dues del migdia, rebobinem Tot és comèdia amb Rosa Badia. Els temps canvien a un ritme vertiginós i l'aplicació de Ser Catalunya també. Ara, l'app de Ser Catalunya ens fa estar més a prop teu que mai. Pots contactar amb nosaltres via WhatsApp, telèfon, xarxes socials o correu electrònic amb només un clic. I mantenim les funcions de gran utilitat com el rellotge despertador i el temporitzador perquè l'aplicació s'apagui quan tu ho decideixis. Nova app de Ser Catalunya. Disponible per iPhone i per Android. Més clara, més visual, més Ser Catalunya. Aquí l'estiu. Club d'opinió. Club d'opinió avui amb Joan López Alegre. Bon dia, Joan. Què tal, com estem? Amb Teresa Sijes. Bon dia, Teresa. Bon dia. Amb Xavi Ginesta. Xavi. Què tal? Molt bon dia. Bon dia, Xavi. I amb l'Afra Blanco, també. Molt bon dia. Esgotant últimes setmanes de vacances. De seguida actualitzem... No ho deia per tu, Afra, ho deia tots en general, eh? Que s'està acabant últimes setmanes d'agost. Com a mínim aquí a la casa hi ha la sensació que dilluns torna la normalitat. Qui segur que torna és Josep Cuní i el programa en la seva normalitat. Deia que tenim un parell d'informacions d'última hora que estem actualitzant durant tot el matí, que anirem intentant confirmar. D'una banda, evidentment, el cas del pare que presumptament va assassinar el seu fill dimarts a la nit en un hotel de Barcelona. De moment no es confirma res més que segueix fugat i que els Mossos segueixen buscant-lo. I l'altre, aquest ensorrament a un edifici de Peníscola, on segueixen les operacions de rescat. Encara hi ha una dona atrapada, però durant aquesta nit s'ha pogut localitzar el fill menor d'edat i la filla d'aquesta dona en vida. Però, com dèiem, ho anirem actualitzant. Abans de començar, que tenim moltes qüestions sobre la taula, volem saludar també el pediatre, l'epidemiòleg i assessor del govern espanyol també en la qüestió de la tornada a les aules, que interessa a molts pares. Quique Bassat, doctor Bassat, bon dia. Hola, molt bon dia.
Abans d'entrar en el tema de les escoles, la notícia avui també és que fa un parell d'hores s'ha acabat l'últim toc de queda que hi havia a Catalunya. Hi ha hagut una certa controvèrsia els últims dies. Bé, des del punt de vista d'epidemiologia, motius sanitaris, ja hem anat seguint el debat, no sé com ho veu. Lamenta que hagi acabat així aquesta qüestió? Sí, anava a utilitzar precisament la paraula lamentar-ho. No? Em sap molt greu perquè és una mesura que ha demostrat que funciona bé, que permetia un cert control, no absolut, però un cert control del que passava als carrers i sobretot a les agrupacions de persones al carrer, que és un gran factor de risc, i no tenir-ho és una eina menys que tenim per lluitar contra aquesta pandèmia. Mm-hmm. De totes formes, hi ha hagut, ho sap de sobres, però hi ha hagut molta polèmica aquests dies en el sentit de si no hi ha altres instruments. Sabem que n'hi ha 1.000 i que segurament els més restrictius són més útils, però potser alguns no tan restrictius també puguin donar fruit, sobretot si el que es tracta és d'anar bàsicament en aquestes aglomeracions i aquests anomenats botellots, no? Sí, tot suma i, evidentment, el toc de queda no és l'única manera d'evitar la transmissió, però és una manera eficient i fàcil d'utilitzar. No? Molt restrictiva, estic d'acord, però ha demostrat servir molt durant les onades prèvies. No? I no tenir-la disponible et deixa una mica coix en la lluita contra aquest virus. Mm-hmm. D'aquí una estona, a les 9, parlem també amb l'alcalde d'Alcarràs, que és un dels municipis que s'ha quedat sense. És un dels únics 4 que hagués quedat amb aquest toc de queda si la Generalitat hagués demanat la pròrroga, però al final la Generalitat, després d'aquesta picabaralla que ha tingut amb el Tribunal Superior de Justícia, ha decidit tirar la tovallola definitivament i, per tant, com dèiem, aquesta nit hi ha hagut l'últim toc de queda a Catalunya. Doctor Bassat, el trucam sobretot pels pares que estiguin preocupats. Ahir va haver una reunió entre Ministeri i Comunitats. De moment sembla que el protocol o que el que s'ha pactat és continuar com es va acabar l'any passat. I això entenc que per als pediatres és bona notícia. Sí. La prudència, sobretot, és important perquè tenim una variable diferent en l'equació aquest any, que és la variant Delta, que fa que les coses siguin menys previsibles del que vam poder veure durant tot l'any passat. No? I per això té tot el sentit del món començar prudents, mantenint la majoria de les mesures implementades i que van funcionar tan bé l'any passat, i veure com va avançant la pandèmia i si podem anar relaxant en el futur pròxim algunes de les mesures. Però de moment comença igual. La tornada a l'escola, ho recordarà, que va ser una de les grans preocupacions de l'estiu passat, i en vam parlar moltíssim abans de tornar a l'escola, però després, durant l'any, val a dir que va anar prou bé, no? Va anar funcionant això dels confinaments de grups, ni va haver uns quants, però tampoc va ser una cosa exagerada, i al final va acabar el curs amb una sensació, en general, era força satisfactòria. Per què ha tornat aquesta preocupació? O, de fet, volia dir, si va anar tan bé, no es pot començar a pensar en reduir alguna d'aquestes mesures? Podríem, si no tinguéssim aquesta variant Delta que ens fa reconsiderar moltes de les coses que sabem d'aquest virus i de com es transmet, no? I hem vist durant la cinquena onada que la majoria dels afectats han sigut els més joves, incloent els nens i els adolescents, no? Amb la qual cosa, per això és prudent començar mantenint les mesures que van funcionar també. És legítim que els pares estiguin preocupats, de la mateixa manera que va passar el setembre del 2020, de la mateixa manera que va passar el gener del 2021, quan tornàvem de les vacances de Nadal i que tothom va dir que l'arribada de la variant anglesa en aquell moment també aportaria gran confusió i grans problemes a l'interior de les aules i després no es va demostrar. No? Uh-huh. Ara passarà probablement el mateix. No? Estem preocupats o almenys vigilants del que pugui passar. Mantenim les mesures de prevenció que han funcionat tan bé i esperem que això es tradueixi en una contenció adequada del virus a l'interior de les aules i pràcticament nul·la transmissió en les escoles. Per tant, ja no només a nivell escolar, sinó en general, pel que fa al control de la pandèmia, realment la variant Delta, n'havíem parlat molt, de variants més o menys importants, però realment la variant Delta sembla, si més no, que ha provocat un canvi absolut de quins eren els plans i les previsions. Sí, és que té unes característiques que la fan molt més difícil de prevenir, perquè la seva transmissibilitat és molt més gran, i sabem que el contacte estret que es necessitava abans, que eren aquells 15 minuts a menys d'un metre i mig de distància, ara no es compleix i et pots infectar amb un contacte molt més lleu. No? I això ens fa reconsiderar moltes de les mesures que necessitem per prevenir, sobretot en contextes on s'ajunta molta gent, com a les escoles. I ens fa pujar el famós llindar de vacunació per poder començar pensant en retirar mesures, no? Sí, el problema dels llindars és que en el moment en què es va començar a parlar d'aquesta immunitat de grup o de ramat,
que va ser el gener del 2021, quan es va començar vacunant el país, tenia molta utilitat posar un llindar, un 70% com a objectiu a llarg plaç a arribar, no? I això ha servit perquè tothom es posés les piles i tothom avancés de forma conjunta per arribar fins a aquesta xifra. L'arribada de la variant Delta ho canvia tot i fa que ara, amb una variant molt més infecciosa, no sigui suficient amb aquest 70%. I jo ara mateix crec que ja no té sentit de parlar d'immunitat de grup, sinó que té més sentit de parlar de control funcional de la pandèmia, que vol dir acceptar una certa transmissió residual, o sigui que el virus pugui seguir circulant, sempre i quan no causi morts i no causi malaltia greu. Si aconseguim això, jo ja em donaria per satisfet. Clar, el que passa que havíem posat una mica en aquesta famosa immunitat de grup les esperances de que això s'acabi. I no, vostè ho planteja més aviat com que comencem a oblidar-nos que això s'acaba com a tal i a buscar quina manera hi convivim. És que és certament utòpic pensar que arribarem a un llindar de 85% de la població vacunada o 90% de la població vacunada. I a més és que poden aparèixer altres variants noves que inclús ens facin necessitar augmentar aquest llindar, no? Amb la qual cosa, per mi, em resulta més útil avançar cap al concepte de vacunació universal, que tothom que pugui que es vacuni, i sobretot aquest control funcional. Si evitem les morts i la malaltia greu, inclús mantenint la possibilitat de que el virus segueixi circulant, ja haurem arribat a el que volem aconseguir. Això és el més important. I podem arribar aquí, ho veu factible? I no sé si atrevir-me a demanar-li quan. Sí, evidentment, factible és. I ha passat històricament amb altres pandèmies coses semblants, no? Jo crec que aquí té un rol molt important la vacunació dels adolescents. Models matemàtics prediuen que si aconseguim vacunar la majoria dels adolescents, és molt probable que no fos necessari ni tan sols vacunar els menors de 12 anys, que és un dels temes dels que s'està parlant, no? Perquè llavors sí que ens aproparíem a aquest control epidemiològic de la pandèmia. Ara, no... Apretem en aquest grup, que és el que més ens pot ajudar ara. Ara mateix no tinc les dades davant, però dilluns en parlàvem i crec que potser la franja dels 20 anys no acaba d'anar del tot bé, però la dels adolescents sí que era força satisfactòria, malgrat haver sigut estiu, hi havia un percentatge força alt de vacunats, no?, d'entre els 12 i els 19 anys, si crec recordar. Sí, ahir vaig veure unes xifres que deien que 2/3 dels adolescents han rebut almenys la primera dosi, el qual és boníssima xifra perquè fa poques setmanes que els adolescents es poden vacunar. Jo crec que han entès els adolescents i les famílies dels adolescents que els donarà un avantatge estratègic estar vacunat, no només per la seva protecció individual, sinó per flexibilitzar algunes de les coses que hagin de fer quan estan a l'escola, no? Com per exemple l'aïllament que s'ha de fer quan ets un contacte d'un cas positiu. Això li anava a preguntar. De fet, és potser l'únic punt, l'única qüestió que ha quedat encara no resolta del tot en aquest protocol que s'està acabant d'establir de cara a la tornada a les escoles, perquè en algun moment es va parlar de que els que estiguessin vacunats ja no caldria que fessin aquest confinament, aquesta quarantena. Ara sembla que potser de moment sí, però en tot cas està en procés de revisió aquest punt. Sí, això és diferent pels adults i pels més joves, no? Perquè sabem que els més joves tenen un potencial de contagi a altres persones lleugerament inferior, no?, als adults, amb la qual cosa és probable que això, almenys a les escoles, sí que es pugui implementar. La decisió de quan es podrà posar en marxa és una altra cosa, però jo confio en que això sí que es pugui implementar. Acabo, doctor Bassat, parlàvem abans de la preocupació de les famílies. Llegíem aquests dies també i escoltàvem alguns portaveus d'associacions de famílies, de pares i de mares, que demanen, d'alguna manera, retirar aquestes mesures, en general, pels possibles efectes nocius que tinguin. I jo no sé si vostè els pot tranquil·litzar o no sobre efectes nocius, doncs això, de tantes hores amb una mascareta, o fins i tot a nivell psicològic, ara que parlem tant també de salut mental, del que suposa un any més de moure's i de treballar amb aquests grups bombolla, amb aquestes distàncies, etc. Jo crec que és evident que la pandèmia està fent pagar un peatge importantíssim en termes de salut mental als més joves, i això ho estem veient a totes les consultes de psiquiatria dels hospitals pediàtrics, i és una evidència. Però molt probablement aquests trastorns psicològics o aquest pes en la salut mental no ve pel fet de tenir que portar una mascareta durant unes hores al dia o pel fet d'haver de seguir unes certes normes, sinó que ve per el context general d'ansietat que aquesta pandèmia ha causat. Jo crec que les mesures imposades als nens han sigut molt ben tolerades, que els nens van contents a l'escola, que han acceptat i han incorporat moltes d'aquestes mesures com una rutina habitual,
i que això no és el problema. Però el problema és més profund i s'ha de seguir monitoritzant i s'ha de vigilar que l'ansietat generalitzada que tant patim adults com nens no causi més problemes de salut mental en la nostra població. Uh-huh. Acabo, però si aconseguim arribar en aquella fase que vostè comentava de control de malaltia, sobretot control a nivell de mortalitat, això voldria dir, això equivaldria a retirar totes aquestes mesures, ja no només a les escoles, sinó en general, coses molt quotidianes, però dic que ens podríem saludar un altre cop, vostè i jo, sense la mascareta, això passarà aviat? Espero que sí. No serà a curt plaç, però espero que durant l'any 2022 puguem tornar a la vida tal com la coneixíem abans de la pandèmia. No? En el moment en què la circulació del virus sigui molt, molt, molt petita, evidentment poden haver-hi nous casos, poden haver-hi nous brots, però tindrem la capacitat de reaccionar molt ràpidament i contenir aquesta transmissió residual que pugui quedar. I en aquell context, quan la incidència sigui molt, molt baixa, podrem lliurar-nos de totes aquestes mesures de prevenció. Doncs tot i que sabem que si alguna cosa ha tingut aquesta pandèmia és una absoluta...